Un punt insuficient que deixa a l'aire la salvació, almenys una jornada més. Ja són 4 empats consecutius d'un equip que durant alguns minuts es mostra superior al seu adversari, però que té molts problemes a l'hora de veure porteria. Fins i tot, contra el Lleida, l'equip escapulat va fallar un penal a la primera part, que va resultar decisiu en el marcador final. En el segon període, el partit es va tornar més equilibrat i les opcions per marcar van ser més limitades. Ara caldrà esperar a diumenge per tancar una permanència que s'està convertint en un malson, tot i que les opcions de l'equip d'Oriol Alsina per salvar-se són molt grans. Ens falta guanyar un partit. Ja fa setmanes estem en una dinàmica que no perdem partits, o sigui, els últims 13 o 14 partits només n'hem perdut 2, però no n'hi ha prou, no? Hem tingut bastantes ocasions de deixar això sentenciat i no hi ha cap manera. Hem d'insistir, crec que s'està treballant bé perquè a la majoria d'aquests partits crec que han sigut superiors en el nostre rival, tot i que Lleida crec que està fent una bona feina i està ben treballat. Diumenge vinent es disputa la penúltima jornada de Lliga en horari unificat. El Badalona Futur visita el camp de l'Olot, que aquest passat cap de setmana ja va perdre la categoria de forma matemàtica.